Una indigent de 27 anys i de nacionalitat alemanya està detenguda avui de matinada a Palma. Està acusada de matar un altre indigent de 60 anys. Els fets varen tenir lloc a les 12:50 de la matinada en aquests bancs del parc de les estacions de Palma. Segons la Policia Nacional, tot va començar per una disputa del lloc on dormir. Avui de matí encara es podien veure les restes de l'incident i els seus estris personals. Jacqueline, Maria i Miquel S.J. dormien en aquests bancs del parc de les estacions a l'altura del número 25 del carrer Eusebi Estada. Segons les primeres investigacions, Jacqueline hauria tirat l'home en terra i l'hauria copejat. Quan hi han arribat els serveis d'emergència, només han pogut certificar la mort. La dona ha estat arrestada i està previst que passi a disposició judicial en les properes hores. La Policia Nacional s'ha fet càrrec de la investigació. Els operaris municipals de Maia indiquen que el parc de les estacions, tot i estar tancat de nit, és freqüentat per indigents que hi dormen.